Fotoraporto és una plataforma online que està composada per una mobile app i una web app. L'objectiu principal és que les persones puguin expressar les seves causes i difondre-les o fer accions de fotoprotesta. Tots els socis som aficionats a la fotografia i teníem una mena d'inquietuds en el sentit de, ostres, podem fer alguna cosa perquè la gent pugui fer la seva aportació per millorar la societat. A l'inici va ser una mica com ens agradaria sacsejar consciències. Llavors, per això Fotoraporto va sortir. O sigui, per poder definir una plataforma on la gent pogués expressar-se i ajudar que aquestes causes o aquestes situacions puguin tenir una difusió més important. Exemples concrets? Els veiem contínuament cada dia. Podem veure persones que estan buscant halar en el container, podem veure, per exemple, estacions de metro que no tenen accessibilitat per persones amb disminució, amb mobilitat reduïda, i totes aquestes situacions les veiem, les podem fotografiar i les podem mostrar a la societat.